De litro res, de 6 mil·lilitros res, aquella que em preguntava deies com era el preu i tal. Bueno, este tipus de botelletes o de potets és el que jo gasto. Això és allò tan tòxic com jo us dia. Segona cosa, heu vist aquelles cosetes que tinc jo allí damunt que us he ensenyat? Estos seran los pedestals per a muntar aquestes escultures que jo estic ara fent allí i que el forn està ple també. I estos trossos que veieu aquí, los veieu aquí? Sí. Això fa dies que estic treballant, este matí ja ho he tombat, me permets? Este matí ja ho he tombat i estos trossos són els que, de 4 en 4, muntats d'una forma molt especial, formaran els murals, els plafons, els quadres que acompanyaran en aquesta nova sèrie que estic fent. Llàstima que el forn no sortirà hasta cap allà a mitjan final de setmana, si no us hauríeu vist les peces més grosses. Encara en queden de grosses, des de l'ou, per esmoltar. Bé, aquí està el laboratori. Claro, més que laboratori, això, la veritat és que això és un passadís, El que passa és que ara està ocupat. Sobretot, no us arrimeu perquè aquesta fusta s'aguanta en menys de mig centímetre aquí i en menys de mig allà. És justíssima, però si no ho toco, me va bé. Mireu, tot el que hi ha, mireu la meva mà esquerra, mireu la meva mà esquerra. Tot el que hi ha anomenen matèries primes. Matèries primes. Són aquelles que mesclant-les, me donen tots aquells pots d'aquí cap allà. Allò són esmalts, quietos. Tot allò són esmalts. Allò està a punt de posar-ho damunt la peça i a coure. Se fon i dona uns colors. Mireu, des d'aquí cap allà, tot això són colors. Per tant, això és el que hi ha. Com veieu, és una gran taula. Això està fet per un mestre que treballava aquí per les tardes. Per tant, està orientat de cara al sol ponent. Per tant, quan jo em posava aquí, baix de la meva mà, que ara no veieu res, perquè ara hi ha superfície, quatre entrades de foc. Veieu el metxero? Sí. Un metxero i dos metxeros. Entra el foc per aquí i per aquí. Què fa este foc? Xoca contra aquí baix. I no pot sortir, que hi ha paret. Se'n va cap allà. I quan se'n va cap allà, se troba en un altre metxero dalt i un altre metxero baix. Per tant, este foc corre cap aquí, marxa cap allà, i quan troben aquell, passa cap allà, torna a vindre cap aquí i se fa una circunvalació, ho veieu, de foc que embolcalla, embolica les peces. Que consta una cosa, quatre metgeros jo els faig anar quan he de passar de 1000 graus. Per a 1000 graus tot solet, en dos no tinc prou. En els dos de baix, només en els dos de baix, no tinc prou. Això és un forn d'aquells, els que us agraden els cotxes de carreres, això és un... Nitro. Correcte? Per tant, és un forn super, super especial. ¿Se puede ser pa? No, pa. La pregunta és tonteria. A veure, una coseta. El fornet aquell que jo tenia abans, i que me'l vaig vendre, al Nadal passat, per Reis me'l van vindre a buscar, me'n vaig desfer d'ell perquè era petit, sí, ocupava molt de puesto, però com la paret sempre és molt ampla, després hi havia molt poqueta superfície, s'aixafava un pedal i la tapa pujava. I quan la tapa pujava, la podies córrer, perquè tenia un eje a la voreta, la podies córrer i llavors tenies el poal allí per a pujar les peces, per a baixar-les, molt poqueta cosa. I a més tenia un gran problema. Qui me'l diu? Per què no m'agradava aquell forn? Perquè era petit. Era petit, molt bé. Per què més? Penseu que quan jo arribava a 1000 graus, tenia un marcador, un piròmetre, per tant jo llegia. Quan jo he obert la tapa tenia 1000, i quan l'he acabat de traure, posar l'altre i tancar, m'havia baixat a 200. Jo vaig pensar, si m'he de fer un forn, no he de fer la mateixa tonteria aquesta. Què puc fer? Posar-li la porta davant. No està mal, perquè, clar, no em perdrà tantes calories. Però després dic, home, ben mirat, l'ideal seria que la boca la tingués baix. Vosaltres direu, hosti, quina animalada. Doncs no, no és cap animalada, no. Perquè, clar, el gran nucli de foc se manté estupendament. Què faig jo, Néstor? L'encenc, està a 1000 graus, i jo dic, a veure, aquí hi ha uns lectors digitals de la temperatura, i jo dic, aquesta és la temperatura ideal. Què faig en aquell moment jo? Tanco el gas, número 1. Segona, tapo el fumeral. Això jo normalment ja ho tinc destapat, perquè, clar, la fum ha de sortir, tot el foc que entra ha de sortir per aquí de la fum. Però, clar, quan jo tanco aquí, tapo això, i a continuació... Ja està. Ja està obert el forn.
en les pinzes, calleu que ho farem real, en les pinzes trec la peça, la passo allà, això està una miqueta més avall, eh? Ara estan junts per no destorbar tant. Passo, aquí tinc un pupitre, poso les altres peces i ja puc tancar. Què ha passat en tot això? Estava a 1.000 graus. Miro ara, després de tancar, ja està. 850, 900, 920... Què he perdut? No res. 100 graus. Quants havia perdut abans? 800 graus. Per tant, este és un forn molt econòmic, molt pràctic, que estudia molt bé l'estalvi energètic. I totes aquestes coses les hem de tindre en compte perquè l'energia cada dia està més complicada, cada dia és més cara, i per tant l'hem de mimar. Entesos?